Tira, tio. Tira, mano, home. Vinga, va! Va, que
millor dona idees, saps? deixar res al plat o a la cuina s'enfadaran. Mandonguilles amb forquilla, la sopeta amb cullereta i el bistec amb ganivet. I el bistec amb ganivet. Molt d'enciam, espaguetis i croquetes i molt d'enciam. Molt d'enciam, espaguetis i croquetes i molt d'enciam. Patates, espaguetis i croquetes i molt d'enciam.